Les enquestes d'inserció laboral. Introducció. Indicacions prèvies. Tant el professor com el coordinador de pràctiques poden gestionar les enquestes d'inserció laboral. Mentre que el coordinador pot gestionar totes les enquestes del centre educatiu i pot supervisar tot el procés, el professor només pot gestionar la dels ensenyaments que té autoritzats. Per això és important comprovar, abans que a la plataforma BIT, els estudis assignats a cada professor o professora siguin correctes i que té activats els estudis vigents en el curs corresponent. Important també recordar que cal carregar el BIT a tot aquell alumnat que s'ha graduat en el curs passat. Importació alumnat. Un cop introduïdes les claus d'accés, hem d'entrar a la plataforma BIT i hem de clicar a Centre, Inserció laboral. Aquí ens apareixen dues opcions, que són Importació alumne enquesta, Cerca alumne enquesta. Dins de l'opció Importació alumne enquesta, haurem de carregar un fitxer Excel amb tots els alumnes graduats l'any anterior. Independentment de si han fet l'estada a l'empresa per les FCT en BIT o en dual, cal fer-ho tot a la plataforma BIT només. Per fer-ho, escollim l'ensenyament i seleccionem el fitxer que hem elaborat prèviament en Excel. El curs ja ve predeterminat i no cal indicar-ho. Per fer l'Excel, primer ens descarregarem la plantilla d'exemple i l'omplirem amb les dades de l'alumnat graduat en el curs corresponent. És important seguir el mateix format per no tenir errors de càrrega, omplint els següents camps. Nom, cognoms, sexe, home o dona, posant només el caràcter H o D, edat, DNI, 8 números i la lletra, sense guió, e-mail, recorda que si falta algun correu no carregarà el fitxer, telèfon, estudi, el codi de l'estudiant impartit, l'alumne ha cursat el CF en dual o alternança, sí o no, posant només el caràcter S o N. L'alumne ha fet mobilitat a l'estranger d'un mes o més temps, durant o acabat l'ensenyament, sí o no, posant només el caràcter S o N. Un cop omplert l'Excel, el carreguem a la plataforma, seleccionant el fitxer en el nostre ordinador i clicant el botó Importar. Si apareix un missatge d'error com aquest, significa que no s'ha pogut produir la importació i el que haurem de fer és obrir l'arxiu d'Excel i fer les modificacions necessàries. És important fer servir el model de plantilla exemple i no modificar cap camp. Si no apareix cap missatge d'error, significa que el fitxer s'ha carregat correctament. Visualitzar els alumnes carregats. Podrem trobar els usuaris que hem importat si anem a Centre, Inserció laboral, Cerca alumne enquesta. Per fer la cerca, podem clicar al botó Cercar i que aparegui un llistat amb tots els alumnes o podem fer servir qualsevol dels filtres que apareixen aquí, com són Estudi, Enquesta resposta per i Estat enquesta i clicar en el botó Cercar. Enviar correu. A través dels botons de color verd podem enviar els correus de forma individual o grupal. Si ho fem de forma grupal, tan sols rebran el correu aquells alumnes que encara no hagin realitzat l'enquesta. El correu que reben els alumnes és com aquest, amb un enllaç que els porta directament a l'enquesta. Gestionar. Si passats uns dies l'alumne no ha respost l'enquesta, podem tornar a enviar el correu individualment o bé la podem gestionar com a tutors clicant en aquest botó. Cada vegada que es clica a Enviar correu, l'usuari rep tants correus com clics realitzats. Aneu amb cura dels correus enviats. D'aquesta forma, podem contactar via telefònica amb l'alumne i anar marcant les seves respostes en la plataforma. Un cop emplenada l'enquesta, cliquem en el botó Crear. Modificar alumne. És important revisar que els correus electrònics són correctes per tal que arribi a tot l'alumnat. Si detectem alguna errada, a través del botó Modificar alumne,
Es poden modificar les dades de l'alumnat que s'ha carregat a l'Excel, excepte el grau i l'estudi. Donar de baixa. Per modificar les dades del grau i l'estudi, cal donar de baixa l'alumne. Botó vermell, donar de baixa, i tornar-lo a carregar utilitzant la plantilla d'Excel.